noiets tan eixerits i que deuen estar molt nerviosos. Va a la seva entrada a la colla Trapelles, de Sabadell. Un fort aplaudiment també per ell. I seguim amb la colla Il·lusions de Cassà de la Selva. També un fort aplaudiment per ells. Tot seguit és el torn de la colla Nins de Banyoles. Un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment també per ells.